El dia 1 d'octubre vaig anar al col·legi electoral del meu poble a acompanyar la meva família a votar. Vam arribar al col·legi sobre les 5:30 del matí, hi havia molta gent, al meu poble hi havia molta gent, i bueno, vam estar allà fins que van tancar el col·legi i una estona més tard ja vam marxar. Durant el dia vam rebre diversos avisos de que vindrien les forces policials de l'Estat, però al final eren falses alarmes. El que sí que van venir els Mossos cap a les 9 del matí o així i es van quedar tot el dia. Van venir dos agents i es van quedar allà davant del col·legi tot el dia. M'esperava una reacció de l'estat espanyol, però no m'esperava que hi hagués tanta violència. Sí que sabia que hi hauria repressió i que actuarien la Policia Nacional i la Guàrdia Civil, però no m'esperava que hi hagués tanta violència, sobretot cap a gent gran i nens petits. No sé, jo no tinc paraules per descriure el que va passar. Jo crec que quan tu ets petit no estàs molt enterat del que està passant a la política, més que res perquè no t'interessa. I és molt complicat d'entendre. Llavors crec que quan ets petit el que fas és el mateix que fan els teus pares. Llavors si els teus pares són independentistes, doncs tu faràs el que facin, i si són unionistes creuràs el mateix. Llavors, fins que no ets una mica gran i tens dos dits de front no pots decidir què és el que estàs a favor o en contra. No crec que sigui un tema d'adoctrinament, és més que res, fas el que fa la teva família, no? És el mateix que si els teus pares són del Barça, tu quan ets petit doncs seràs del Barça, i si són del Madrid seràs del Madrid. Llavors quan creixis ja podràs decidir quin és el que t'agrada més, no? Crec que és així, no és tema d'adoctrinament. Buenas noches. Estamos viviendo momentos muy graves para nuestra vida democrática. Todos hemos sido testigos de los hechos que se han ido produciendo en Cataluña, con la pretensión final de la Generalitat de que sea proclamada ilegalmente la independencia de Catalunya. Aviam, des del meu punt de vista, no és la finalitat principal declarar la independència, és poder fer un referèndum i que el poble decideixi. En el cas de que sigui afirmatiu sí que es declararia la independència, però si el poble no ho vol així, no es declararia. Llavors, no crec que sigui la finalitat principal. Desde hace ya tiempo, determinadas autoridades de Cataluña, de una manera reiterada, consciente y deliberada, han venido incumpliendo la Constitución y su Estatuto de Autonomía. Crec que si declarant aquest referèndum sí que han incomplert la llei de la Constitució, però perquè el govern espanyol així ho ha volgut. Però no crec que hagin anat en contra de l'Estatut. Han quebrantado los principios democráticos de todo Estado de Derecho y han socavado la armonía y la convivencia en la propia sociedad catalana, llegando desgraciadamente a dividirla. Hoy la sociedad catalana està fracturada i enfrentada. Jo no crec que s'hagin vulnerat cap principi democràtic, més que res perquè penso que una democràcia es basa en que el poble pugui votar i decidir. Llavors crec que un referèndum és el més democràtic que pot haver. Respecte a que la societat catalana està dividida, suposo que això ho veu tothom, no? Però crec que des del respecte es pot conviure perfectament. És com si una persona és d'un equip de futbol i una altra és d'un altre. Es pot conviure perfectament des del respecte. Són només ideologies que té cadascú. Esas autoridades, de una manera clara y rotunda, se han situado totalmente al margen del derecho y de la democracia.
han pretendido quebrar la unidad de España y la soberanía nacional, que es el derecho de todos los españoles a decidir democràticamente su vida en comú. Aviam, jo, com ja he dit, crec que les autoritats catalanes estan fora de la Constitució perquè el govern espanyol així ho ha volgut, no ha volgut pactar un referèndum i no és perquè no ho hagin intentat, les autoritats catalanes ho han intentat més de 18 vegades i la resposta sempre ha estat no. També crec que el futur de Catalunya ho haurien de decidir els mateixos catalans, no tot l'estat espanyol. Llavors, el de trencar la sobirania nacional no crec que sigui així, perquè crec que, com ja he dit, Catalunya ha de decidir el seu propi futur i és el poble català qui ho ha de fer, no la resta d'Espanya. A los ciudadanos de Cataluña, a todos, quiero reiterarles que desde hace décadas vivimos en un Estado democrático que ofrece las vías constitucionales para que cualquier persona pueda defender sus ideas dentro del respeto a la ley. Bueno, el que acaba de dir em sembla una mica graciós, no? Ja que si tothom pogués defensar les seves idees dins de la legalitat, aquest referèndum s'hagués pactat entre el govern espanyol i el govern català i els catalans haguessin pogut decidir el seu futur lliurement sense que hi haguessin hagut les conseqüències que tothom hem vist.